la lluita contra els mosquits és tasca de tots. Evita l'acumulació d'aigua en els tests. Mantingues en bon estat canalitzacions i aixetes exteriors per evitar degotejos i acumulacions. Conserva netes les piscines i bases i clora-les adequadament. Buida cada dos dies els depòsits fixos com a abeuradors d'animals. I en els horts urbans prioritza el rec per degoteig. La teua col·laboració és molt important. Comptem amb tu. Diputació de Castelló.